Les pubilles de la plana ben aviat s'han desvetllat i un sol rialler demanen per la gent que va al mercat. És un jorn de primavera i n'és viu el prat florit de roselles més encesa la nostra plana de vi. Gràcies. Sí, home, i tant que et permeto, home, mira, jo descanso. L'Arnau, que és l'autor del cartell, no és aquí, no ha pogut venir. Aquest premi és molt especial per mi, perquè aquest noi té un problema de fòbia a sortir al carrer i a relacionar-se amb la gent. Aquest premi per mi té molt valor. Per l'Arnau. Mercat del Ram, orgull d'Osona, amb festa bona exulta el camp. Mercat del Ram, de llors i palmes. A nivell individual és difícil d'entendre, perquè el Juli jo sempre l'he entès molt com a pilot de gent que tots junts donem la força. Deixeu-me que us agraeixi un premi que em van donar fa 6 anys i no vaig poder recollir pel meu paper a clerguimant. Plana de vi. I sobretot a la meva dona i al meu fill, que està aquí. Ballant la sardana, plana de vi. Ah, sí, també el jurat. La presentadora. Ah, també ella. No podré mai oblidar. I ja ho donarem, no pateixis. Del teu mercat, jo no el... És veritat, vam tenir ajudants, no, els actors no, per aquest premi no, però... Mercat del Ram, orgull d'Osona, amb festa bona exulta el camp. Mercat portes l'aires del nostre camp. Mercat del Ram. Moltes gràcies a tots. No sé, és una sort tenir en Xevi al costat i sobretot m'han ajudat molt en Víctor Quintero, Sergi. Mercat del Ram, de tradició, ple de tipisme i de color. Mercat del Ram, mercat del Ram, tothom t'espera. Mercat del Ram.